Les subsidències i els col·lapses són el producte de fenòmens que ocorren en el subsol, que tenen origen en processos naturals o poden ser causats per l'activitat humana. Els enfonsaments graduals, és el que anomenem subsidència, i els enfonsaments sobtats són els col·lapses. Són provocats per diferents processos, com ara la mineria, la dissolució del terreny, l'extracció d'aigua subterrània o la compactació del sòl. Les subsidències poden comportar greus conseqüències econòmiques. Poden provocar danys en edificis, infraestructures i xarxes d'aigua i clavegueram. I quan es produeixen de forma sobtada, poden afectar directament la seguretat de les persones. És important monitorar les subsidències per tal de minimitzar-ne l'impacte. A l'ICGC portem a terme la tasca del control de les subsidències del terreny arreu de Catalunya. Per fer-ho, instal·lem sensors i punts de control en el terreny per detectar els canvis d'altitud i estudiem els materials que formen el subsòl, la seva estructura i resistència. La tecnologia ens ajuda. Fem el seguiment de les subsidències processant imatges satelitals de radar d'obertura sintètica i tècniques d'interferometria diferencial per monitorar tot el territori català. També elaborem mapes que ens permeten identificar les zones afectades. En el visor de moviments del terreny es poden veure les àrees en què treballem. Els moviments superficials del terreny es representen en diferents colors segons la seva velocitat en mil·límetres any. Finalment, proposem mesures de prevenció i mitigació, com ara la regulació de l'extracció d'aigües subterrànies o l'adaptació dels usos del sòl a la dinàmica de la subsidència. A través de la nostra expertesa, tecnologia i mitjans, oferim solucions per prevenir els riscos naturals a què cal fer front i mitigar-ne els efectes. Observar per comprendre, comprendre per actuar.